Esteu a punt, nens? Sí, senyor capità! No ho sento gaire bé. Sí, senyor capità! Qui viu dins la pinya que hi ha sota el mar? Papa esponja! És gran i absorbent, curós i exemplar. Calça curta! Si vols que t'expliquin bestieses navals. Papa esponja! Au, puja coberta, pèl animal! Calça curta! Papa esponja! Calça curta!